Hola, sóc la Mercè. Com a experta en dietètica, estic encantada de presentar-te Realvit de Sant Tiberi. És un suplement excepcional per començar el dia amb energia. Realvit és una combinació perfectament equilibrada de gelea real fresca, pròpolis, vitamines essencials, minerals com el ferro, el zinc, el coure, el calci i el fòsfor. Qui hauria de prendre-ho? És ideal per persones de totes les edats i estils de vida que busquen un extra d'energia pel seu dia a dia, per la pràctica de l'esport o senzillament per gaudir la vida al màxim. Quins són els seus beneficis? Experimentaràs una sensació de vitalitat renovada, un augment de la teva resistència física, millora de la concentració i un sistema immune més fort. No deixis que la fatiga et freni. Descobreix el poder de Realvit. És hora de viure la vida amb plenitud i vitalitat. Estem aquí per assessorar-te a les coses bones al carrer Major 12 de Molins de Rei, 93 680 11 94.